Avui anem a fer un acte de desgreuge amb aquelles persones, aquests 10 igualadins, que varen morir, varen ser assassinats als camps de concentració nazis, i per tant un acte que la ciutat repara la seva memòria, i penso que és prou important. I avui penso que reparem l'honor d'aquesta gent, el record, la memòria que el franquisme va fer amagar. Jo penso que amb molta dignitat aquí a Igualada. La veritat és que cal realment un gran esforç de transposició mental per fer-se càrrec que tot allò, tots aquells actes d'horror i de barbàrie, aquella pàgina esfereïdora de la història, de la humanitat, hagués pogut afectar conciutadans nostres, persones que vivien i treballaven aquí, que havien jugat per les nostres places i carrers, que en la seva infantesa i en la seva joventut havien trepitjat un munt de vegades aquest mateix indret on ens trobem aquest vespre. Van morir-ne 10 d'igualadins, més 2 que van poder sobreviure. No estem gens segurs que siguin realment tots els que hi van perdre la vida, perquè el record de tots ells estava completament esborrat i hem hagut d'anar a buscar els seus noms, no pas principalment entre nosaltres, sinó majoritàriament en els arxius i en la documentació oficial dels camps del complex de Mauthausen. No descartem, doncs, que en pugui aparèixer algun altre que encara no coneixem. Però damunt de tots ells i les seves famílies va caure una pesada llosa de silenci. No se'n podia parlar. Apenes se sabia què se n'havia fet. Se n'havia perdut el rastre. I nosaltres, col·lectivament, com a ciutat, passats 75 anys, ni tan sols sabíem que havien existit, ni com es deien. Ara ho comencem a saber. Cap dels seus descendents que avui som aquí el vam conèixer. I tal fet fa que l'alegria d'homenatjar es barregi amb la tristesa que aquest reconeixement arribi uns anys tard. Un petit grapans d'anys no és massa temps en una vida, però és la línia que ha separat que els fills, que sí el van conèixer, estimar i patir el seu exili i mort, avui no puguin participar d'aquest acte de recordatori cap al seu pare. Sabem amb certesa, però l'orgullós que deu sentir-se l'avi, l'avi, de la meravellosa família que ha esdevingut gràcies a ell. Tots nosaltres som el seu llegat. No sabem ni sabrem mai on descansa el seu cos. No hem pogut portar-li flors a cap tomba, ni recordar-lo en cap més lloc que no fos en el nostre imaginari. Però a partir d'avui, el nom de l'avi Miquel quedarà imprès i gravat en una llamborda que restarà per sempre visible a la plaça de l'Ajuntament de la vila on va viure. Aquesta és una història europea, profundament europea i profundament dolorosa. Mai abans en la història d'Europa tants dels seus ciutadans havien patit i havien mort junts, tan junts com en els camps de concentració i d'extermini nazis. De l'Atlàntic als Urals, milions d'europeus units en el dolor i en la infàmia. Els nazis no només volien eliminar els seus cossos, també volien eliminar les seves ànimes, les seves identitats. Per això els hi van esborrar el nom i els hi van posar un número fred i mortal, una manera de matar-los en vida. Die meisten dieser Opfer haben keine Gräber. Sie sind in Rauch aufgelöst, aber irgendwo verscharrt worden. Aber jetzt mit den Steinen kommen sie mit ihrem Namen wieder zurück. Und wir haben hier in Spanien auch sehr schöne Erfahrungen mit jungen Menschen gemacht, mit Schülern, die wissen wollen, wie so etwas passieren konnte.